l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast. Cop esperant final de mes i encara no arriba. Un altre mes sense fer grans coses, anar a grans restaurants o fer grans viatges, però sense diners a final de mes, a on van els diners? Com desapareixen? Si no vols que això torni a passar, escolta este capítol on aprendràs a fer el seguiment del teu dia a dia financer. Comencem! En este podcast parlem de finances personals, l'economia domèstica, llibertat financera, però des d'un punt de vista molt pràctic. L'objectiu és compartir allò que a mi m'ha servit durant anys. No us explicaré grans teories. A cada episodi desglossarem estratègies pràctiques que pots aplicar immediatament a la teua rutina diària. I sobretot, m'agradaria crear, a través d'aquest espai, una comunitat. Aquí no només parlo jo, sinó que em podeu fer arribar preguntes, preocupacions o comentaris a través de les xarxes socials de Ràdio Ciutat de Tarragona o a les meues personals. Ho trobareu tot a la descripció del capítol. Subscriu-te en este podcast i no et perdis cap episodi. Comencem a construir un millor futur financer? Benvinguts i benvingudes de nou. A l'últim capítol vam explicar com fer el nostre pressupost mensual. Sí? Lo tenim? Si no el vau escoltar, us recomano parar aquí este capítol i anar al capítol 1 de finances personals i veure com fer el pressupost. És el pas primer que hem de fer per saber després controlar les nostres finances. En este capítol trobareu a la descripció una plantilla per descarregar i volcar així tota la informació del pressupost que a l'anterior capítol vam simplement anotar en un full. Este pressupost anirà a les primeres columnes. Quan obriseu esta plantilla veureu això. La primera part inclou el pressupost, les diferents línies, les diferents partides, que serà el pressupost, i a partir d'aquí pues, 12 columnes, bueno, 24, una per cada mes de l'any, on hi ha també el concepte i l'import. Aquí sí que ja començarem a introduir imports. Aquesta plantilla, òbviament, és editable, és un Excel, podeu insertar files, podeu canviar els noms que jo he ficat, etc. I qualsevol dubte, perquè cadascú té un nivell diferent d'Excel, me podeu demanar també ajuda o com insertar alguna cosa o qualsevol cosa. En tot moment sempre tindreu la plantilla de nou per descarregar-la, però no és l'ideal que un cop feta la feina l'haguéssim de tornar a descarregar. Val? Així que qualsevol cosa m'ho podeu fer arribar. Així que tenim una primera tasca, tasca 1, anotar el pressupost. Val? Ojo que al final passo llista. Tasca 1, anotar el pressupost. Com diem, podeu parar este podcast en qualsevol moment si no heu fet esta tasca. Val? Bé. Un cop anotat el pressupost, emplenarem el primer saldo del banc, de la data que vulgueu començar. Normalment, aquesta data serà la de lo saldo al banc a 1 de gener. Però no us escapéssiu, no esperarem a l'1 de gener a començar. No, ara ja estem al lío i aquí es comença ja. Així que, dues opcions. Comencem des de l'1 de novembre, perquè ara estem al novembre, si algú està escoltant un altre mes, doncs l'1 d'aquell mes. O si tenim moltes ganes d'analitzar aquest any, també podem fer-ho des de l'1 de juliol, per exemple. Així ja volcarem la informació dels 6 mesos últims de l'any i quan arribéssim al 31 de desembre tindrem ja bastanta informació per a començar a donar-nos de coses que passen a la nostra economia i així fer un molt bon pressupost 2024. Què hem de tindre sempre obert? La línia oberta del nostre banc, val? Sempre en pantalla, i des d'allí anirem extraent les informacions, perquè al final cada línia, cada punt del banc serà un apunt que farem en este Excel. No és tant i tant, no us preocupeu. Per exemple, si hem anat a comprar al súper, doncs això anirà a la fila de menjar, si hem anat a sopar, doncs anirà a la fila de restaurants, o si paguem un pàrquing anirà a despeses del cotxe. Coses petites poden anar a varis, veureu que hi ha una línia que es diu varis, òbviament, però evitem posar moltes coses aquí. La meva recomanació seria que quan anotéssim una despesa a varis, a sota del que serien la part de números, fem una nota, val? I fica, doncs, varis, 36 euros, farmàcia, no sé què, val?
Per què? Perquè si al final hi ha moltes farmàcies, per exemple, o us repeteix molt aquella despesa, el que hem de fer és crear-li una fila. Per exemple, jo això vaig fer a la peluqueria. Per a mi la peluqueria era un baris, però bueno, al final de l'any, si em costa 400-500 euros perquè em tinto el pèl, pues al final vaig creure convenient que té prou pes com per donar-li una línia, perquè al final és un import important. Val? Ara estan prenent les dades d'un mes, de forma automàtica, òbviament, anirà canviant el saldo inicial del mes següent, val? Està formulat. Si teniu un ingrés extra puntual, imagineu que algú us fa un regalo, ara que arriben Nadals, i us dones 100 euros, com fiquem això? Este import jo no el sumaria a l'import del sou, perquè és una cosa extra, i li ficaria una línia davall d'ingressos, una altra línia que sigui pues, ingressos extra, i allí fiquem els 100 euros. Assegurem-nos sempre que al ficar este import la fórmula funciona, i per tant tot funciona correctament. Però sí que no ho barrejaria. O també de vegades, no ho sé, a mi m'ha passat alguna vegada que he de fer un traspàs d'un altre compte per poder arribar a final de mes i llavors m'ho torno, no? Pues este import lo fico aquí perquè el tinga visible en tot moment, no? A la part inferior de cada mes, el que trobareu serà el resultat del mes, clar. Tindrem ingressos, tindrem despeses i a baix, pues, com anem aquell mes. Si el saldo és negatiu, pues és que hem gastat més del que teníem aquell mes, si és positiu és que hem guardat algo, no? També el saldo en el que comencem, el mes següent, ens indica si hem gastat més o menys del que hem ingressat. Val? I aquí va pues, la segona tasca, tasca número 2, emplenar les dades que vulgueu, si heu decidit començar des de l'1 de l'11, des de l'1 del 7, des de l'1 del 10. També, si no esteu acostumats a treballar amb dades, potser us recomanaria començar des de l'1 de l'11, només uns dies, per no estressar-vos, anar continuant fent l'Excel, i després ja, si convé, tirar atràs i fer altres mesos. Però sobretot, que no us agobio que el primer dia ja acabeu saturats d'això i no mai més entreu en aquest Excel. No ho féssiu, això. No ho féssiu. Vale. Arribats aquí, dos recomanacions. Primera, crear l'hàbit d'actualitzar l'Excel, no ho deixéssiu. Per exemple, jo tinc el costum de que els diumenges cap a les 7 de la tarda dedico una estoneta a planificar la setmana següent i aquí en aquesta estoneta és quan jo trobo el meu moment per actualitzar l'Excel. No són més de 5 minuts si ho feu cada setmana, 5-6 minuts, val? Si deixeu que passa tot un mes, pues, bueno, us costarà més ficar-vos-ho, és més temps, no trobareu el temps, passarà un altre mes, val? Bueno, ja sabem com va el tema dels hàbits, no? Així que us recomano, sobretot, crear un hàbit de quan actualitzem este Excel. Segona recomanació, crec que bastant òbvia, però val la pena dir-ho, efectiu no, l'efectiu és com un forat negre, val? Treus 40 euros i allí no saps si has anat als restaurants, si has comprat loteria, què has fet, etc. Val? Per tant, no us ho recomano. Tornant, bueno, la recomanació de fer-ho de forma continuada i en un hàbit de fer-ho cada setmana o així, també, clar, una de les coses importants és, clar, quin sentit té si arribo a final de mes i veig que m'he gastat més del que tinc, si ja no puc fer res, ja m'ho he gastat, no? En canvi, si a dia 15 veig que ja m'he gastat tot el saldo, tot el pressupost que tinc de restaurants, doncs, pues, bueno, el pròxim dia que els digui als amics de quedar, doncs, pues, també els puc fer dir que podem fer un yopongo o sopa a casa, val? Per tant, les coses tenen solució. Quan la tenen, un cop m'ho he gastat, no tenen solució, ¿vale? Només queda ja fer una mica d'anàlisi. Per tant, aquestes són les recomanacions. L'Excel acaba en una última columna, que és l'acumulat anual, i bueno, una penúltima, que és l'acumulat, i una última, que el que fa és comparar el pressupost en lo real. Donamos una desviació, si hem gastat de més o de menys, en este cas no per mesos, sinó per partides. Això és interessant doncs, quan arribem al final d'any. En este cas, si feu els últims 6 mesos, doncs veureu si en estos 6 mesos quines partides estan desviades, per tant, el pressupost que havíeu fet no és real, i això us ajudarà a fer un millor pressupost 2024. Val? Arribats aquí, no us penséssiu que aquí dono deures i no hi ha control. Res. Tasca 1, apuntar el pressupost. Tasca 2, apuntar les despeses. Ho vull a comentaris. Vinga, va, que si no, no ho farem. Vale, us animo a deixar-ho a comentaris. Quan heu fet la tasca 1, me fiqueu tasca 1 feta, tasca 2 feta. Vale? Recorda que això ho estàs fent per a tu, no ho estàs fent ni per a mi ni per a ningú altre. I que això t'aportarà més felicitat en un futur, així que dedica-hi un moment. I si cal, dona't alguna recompensa, val? Si faig l'Excel, després menjo un bombonet, si faig l'Excel, després faig aquests coses, val? Ha de ser algo agradable.
El dia a dia és quan anem gastant. Moltes despeses són fixes i predeterminades, però una part del pressupost lo decidim sobre la marxa. Tindre la informació controlada en un Excel mos donarà tota la informació d'on van els diners. Tens ganes de saber on van els teus diners? Doncs aquí comença la construcció del teu millor futur financer. Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast.